destossar-se i a traslladar aquí... La Joventut Nacionalista de Catalunya ha convidat l'exconsellera de Justícia, la sabadellenca Lourdes Ciuró, a l'acte de campanya al bar de la Casa Bauman en suport a la candidatura de Junts Més Puigdemont per Catalunya. Ciuró denuncia una espanyolització de la campanya i de les eleccions, instigada, diu, pel president espanyol Pedro Sánchez, que s'hauria posat al centre del debat polític. L'exconsellera demana frenar aquesta ingerència i per això fa una crida a l'independentista enfadat perquè es mobilitzi per donar-hi una resposta contundent i evitar que la política catalana es decideixi a Madrid. El vot a Junts Més, diu Ciuró, servirà per restituir Carles Puigdemont com a president de la Generalitat. L'exconsellera recorda que el PSC va donar suport a l'aplicació de l'article 155 de la Constitució després de l'1 d'octubre. Però el que sap el votant és que l'única acció que té és dipositar la papereta a les urnes, perquè si nosaltres no hi anem ja sabem què passa, que ens fan la política des de Madrid. Si nosaltres no anem a votar i en aquest cas no votem Junts per Puigdemont, el que vindrà serà el majordom de Pedro Sánchez de Catalunya, i això no és el que no ens podem permetre precisament en un moment on tenim l'oportunitat de poder revertir aquest dèficit d'infraestructures, aquest dèficit de finançament que ve patint Catalunya de forma secular. A l'acte dels joves de Junts, també hi ha intervingut la secretària general de la JNC, Ariadna Urroz, que ha reivindicat el dret dels joves a l'habitatge, una bona formació i una feina digna.